toda la industria humana de reproducción asistida de niños en cadena, va vientres de alquiler o no, se basa en la pobreza femenina. Així de categòrica i directa es mostrava l'advocada experta en drets humans, Núria González, durant la seva ponència, inclòs en la tercera escola feminista, el cicle de xerrades organitzat per la Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament d'Ontinyent. En aquesta ocasió, la ponència servia per a tractar un tema polèmic i complicat com és el dels ventres de lloguer. Que se vende o lo que se exhibe, lo que se promociona en los medios de comunicación, en determinados ámbitos, es que todo es una especie de acto de amor, de solidaridad o de libertad, incluso de liberación de la mujer, ¿no? Los vientres de alquiler son una industria millonaria que se basa en dos cosas, en la pobreza generalizada y en la desigualdad y en la discriminación de las mujeres, sobre todo de las mujeres pobres. Y sobre todo se basa también en una mentira, ¿no? Que es como si la gente fuera disponible, como si los niños y las niñas fueran objetos de comercio que se pudieran transaccionar, ¿no? O vender o regalar y demás. Moltes vegades els mitjans de comunicació no donen espai a estos temes, ¿no? Perquè són temes controvertits i que moltes vegades no tenen l'audiència que es vol, ¿no? I jo crec que són moments com estos, espais com estos, es que ajuden a explicar què són els ventres de lloguer, què és el negoci dels ventres de lloguer, què és l'explotació reproductiva, com explica Núria González, i que en definitiva estem parlant de tràfic de persones i d'explotació. El blanqueig de la gestació subrogada per part de certs sectors es va convertir en un col·loqui entre l'advocada i el públic assistent, qui va plantejar els seus dubtes a Núria González sobre una pràctica il·legal a Espanya, però que sí que permet la inscripció de xiquetes i xiquets comprats en altres països. Estic un poc posicionada en contra pel fet de que es forma part de negoci i que és el cos de la dona i que es pot vendre com que és una cosa de llibertat, però crec que darrere porta amagat un punt de vista que no està clar. A nivell polític, és dir, que és el que estan fent, és dir, ja no sols així, sinó és dir, en els països que d'alguna manera estan promovent-ho, pues, que vesguen. Ells són els que tenen que fer força per a que les coses es facin ben fetes. Una vegada més, l'Escola Feminista d'Ontinyent ha posat sobre la taula qüestions on es posa en manifest la desigualtat existent entre homes i dones. Feia molta falta i és d'agrair que es faci tots els anys i que es mantingui en el temps. Molt xulo, he après un munt de coses que, bueno, tenia una mínima idea, però això m'ha il·luminat. Em pareix perfecta i molt necessària, molt interessant. La ciutadania que no va poder assistir pot visionar la ponència de Núria González en el canal de YouTube de l'Ajuntament d'Ontinyent. La pròxima cita de l'Escola Feminista serà el 8 de juny, a les 7 de la vesprada, en el Teatre Chegaray. Convidar a tot el món a la pròxima ponència, el 8 de juny, així al Teatre Chegaray, a les 7 de la vesprada, vindrà Paula Fragas i ens explicarà la visió jurídica del que ara també és un tema molt d'actualitat, no? L'esborrany de les dones i aquest debat que n'hi ha entre la diferència que existís, no? en el concepte de sexe i en el concepte de gènere.